Comença el Telecris. Amb totes les notícies. De l'escola. Ameliana. Del món. Un noticiari per els alumnes de sisè. Hola. Així estem amb les notícies del mes de desembre. Interessant i entretingudes com sempre. En aquest Telecris parlarem de Presentació del llibre entre la disciplina i la doctrina. l'Olimpiada dels alumnes de primer, Exposició Aurora Valero. jornades Meliana Educadora, Dels actes organitzats per l'Ajuntament amb motiu de la lluita contra el maltractament a les dones. de la xerrada d'Àssimno, De la Declaració dels Drets dels Infants. del projecte de quart, De la jornada de còdigo. del projecte Wicca, El dia 14 de novembre a la Biblioteca Municipal es va presentar el llibre de la disciplina a la doctrina de Fàtima Navarro Palomí. El motiu que avui es reuneix així és la presentació del llibre Entre la disciplina i la doctrina. L'educació durant el primer franquisme a Meliana, 1939-1959. Una mirada sociològica de l'autora Fàtima Navarro Palomí. Durant la presentació es va fer una comparació molt interessant entre l'escola de la República i l'escola franquista. En el que ens trobem actualment, que tras la crisi estem contínuament replantejant-se què present estem creant i què futur volem. Els xiquets i xiquetes de primer estan fent el projecte Les Olimpiades. Com l'activitat final del projecte, han fet uns mini-olimpiades i tots i totes han quedat campions. Els tres col·legis de Meliana han anat a l'IMC a veure una exposició de pintura d'Aurora Valero. La pluja va fer que algunes classes no puguen gaudir d'aquesta activitat. El dia 16 i 17 de novembre es varen celebrar les jornades Meliana Educadora. El dia 17 al Conservatori, dos guarderies, els col·legis i l'Institut de Meliana varen compartir els projectes innovadors que duen a terme. Per això fem aquest tipus d'activitats de tota manera, si tingueu interès per saber on poder adquirir estos robots perquè són fàcils de trobar o l'aplicació Codable, si la busqueu, se troba també de seguida i se pot fer online. I si Dissabte es va inaugurar la campanya contra la violència masclista. La coral de Liliana va representar l'espectacle amb cor de dona i també comptarem amb l'actuació de l'Escola Música Codali de Meliana. Siempre había sido una mitad.
dia 30, a la plaça Major, es va llegir un manifest contra la violència masclista. El 6 del 10, Ana María Jiménez Martínez, de 48 anys, Sant Joan de Fons, Girona. El 26 del 9, Aït Xavé, de 30 anys, l'Almeria. El 12 del 10... El passat dia 8, l'associació Asindam va fer un taller de sensibilització amb l'alumnat de quart sobre les persones amb síndrome de Down i amb diversitat. Vamos a ver una película que hemos hecho en Asindam. El dia 20 de novembre es va celebrar l'aniversari de la Declaració dels Drets dels Infants que diu: Dret a la igualtat sense distinció de raça, religió o nacionalitat. Dret a una protecció especial que assegure un creixement mental i social sa i lliure. Dret a un nom i a una nacionalitat. Dret a una alimentació, habitatge i atenció mèdica adequats. Dret a una educació i atenció especials per als infants físicament o mentalment disminuïts. Dret a comprensió i afecte per part de les famílies i de la societat. Dret a l'educació gratuïta. Dret a divertir-se i a jugar. Dret a atenció i ajuda preferents en cas de perill. Dret a protecció contra l'abandonament i l'explotació en el treball. Dret a rebre una educació que fomente la solidaritat, l'amistat i la justícia entre tothom. L'alumnat de quart B participa en un projecte a nivell mundial al voltant del canvi climàtic. Plou molt poquet. Ells van a estudiar l'horta. L'alumnat de sisè ha col·laborat amb ells explicant-los els diferents climes d'Espanya. Falta el clima de muntanya, que es troba als cims més elevats de tota Espanya. Ahir plou també en forma de neu. El dia 26 de novembre es va celebrar la primera jornada de corfbol entre els xiquets i xiquetes del col·legi Àusies, March i el Crist, tots acompanyant amics i diversió per l'esport. Gràcies a tots els que han pogut així, han vingut i ens han picat en els partits, als profes i sobretot als xiquets que han participat. Un aplaudiment ben fort, vinga. El projecte solidari del centre aquest curs es centra en Madagascar, col·laborant amb l'associació Wicca. No necessito molt més. I ha donat un 5%. En la recaptació del mercat solidari, el dia 5 de desembre, contribuirem a sostindre una escola en Soavinaribo. Mireu, això és el primer dia de l'escola. És la foto del primer dia de l'escola. Mireu. Esperem que us hagi agradat el telecris aquest mes. Fins al pròxim. Adeu. Adeu.